Aielo de Malferit ha acomiadat l'any de la capitalitat cultural, un any on la cultura en majúscules ha estat present dia rere dia entre els veïns i veïnes de la població al llarg de 106 activitats. Ha estat una programació multidisciplinària i plural on s'han implicat tot tipus d'associacions, entitats, col·lectius i empreses locals. Per a la cloenda desenvolupada aquest diumenge 18 de desembre, la música i els focs d'artifici foren protagonistes. La capital cultural jo crec que ha sigut un esdeveniment molt important en el que el poble s'ha vist involucrat en una quantitat molt significativa d'activitats on han estat tot tipus de representacions artístiques. Hem fet un total de 106 activitats al llarg de l'any i per tant hem tingut teatre, música, exposicions, òpera. Ha sigut molt important i sobretot jo penso que la gent s'ho ha passat molt bé, ha disfrutat i això és el més important per a tots. N'hi ha pobles com Aielo que es deixen la pell programant cultura i era una manera de reconèixer-ho. Ja portem diverses edicions, esta ha sigut la primera que a banda de portar programació cultural hem aportat també alguns dinerets que sempre venen bé en els pobles i molt contenta d'estar avui així en esta cloenda que posa la cirereta del pastís a un any ple de programació. Em deia l'alcalde que havien sigut 106 les activitats que s'han programat així i la veritat és que fan goig i estic segura que a Juan Ra i al seu equip l'esperona per a continuar endavant programant cultura. La jornada va arrencar de vesprada amb Percolites, un espectacle itinerant de moviment, llums i percussió que va recórrer l'avinguda Santíssim Crist fins a arribar al passeig de l'Eixample de la mà de Brincadeira. Tot seguit al passeig va haver música en directe amb Toni Moltó, que junt a Carles Carbonell, José Antonio Pastor i la Yeloner Sergi Alberola van delectar els presents amb un recorregut eclèctic pels èxits pop-rock de tots els temps, de títol Remember This. Per finalitzar Pirotècnia Valenciana i Armidam van posar la nota de color amb aquest gran castell de focs d'artifici. Amb aquesta activitat, Aielo de Malferit va posar el colofó a la seva capitalitat cultural. Que ser capital cultural és un orgull per a qualsevol població i sobretot per a poblacions d'un tamany menut com podem ser el nostre, com Aielo, el que siguem capital cultural i el que ens arriben aquestes actuacions, aquestes activitats que normalment estan centralitzades en les capitals, en els grans centres culturals com pot ser València, Castelló, Alacant, que arriben a poblacions del nostre tamany, com pugui ser el cor de la Comunitat Valenciana, l'orquestra de les arts, que això arribi a poblacions menudes és molt important i per tant jo recomano que s'animen els pobles menuts del nostre tamany o inferiors en habitants per a que gaudisquen i disfruten de lo que és un any cultural. A Aielo i Alzira passen el testimoni a Geldo i Guardamar del Segura. Les properes capitals culturals ja se saben, les donarem a conèixer farà cosa de 2 mesos o per ahí, i la gala en la que se fa el traspàs de poder serà en el mes de febrer en el Palau de les Arts, que són Geldo la xicoteta i Guardamar la gran. Canviem de comarca, que la Vall d'Albaida ja n'havia tingut 2. Però Aielo de Malferit tornarà a ser centre d'atracció al 2023 amb la declaració de l'any Nino Bravo.